Ahir, durant la celebració de l'aplec de la Sardana, van ser robats dos ordinadors portàtils de l'organització i diversos instruments de la cobla La Principal d'Olot. El robatori es va cometre durant el dinar popular de l'aplec. A quarts de quatre de la tarda, els músics i l'organització van adonar-se que faltaven diversos objectes. A més dels dos ordinadors portàtils de l'organització, va ser robada la majoria del material del flabiolaire de la cobla La Principal, concretament el flabiol, el tamborí, el faristol i algunes partitures. Si bé les partitures van ser localitzades minuts més tard, a hores d'ara no s'han trobat la resta dels objectes i els Mossos d'Esquadra continuen investigant el robatori. Els organitzadors i els músics valoren els objectes sostrets en un miler d'euros, amb l'afegit que els instruments del flabiolaire eren fets a mà. L'incident no va afectar el transcurs de l'aplec, que va continuar a la tarda gràcies a la solidaritat de les cobles que acompanyaven La Principal.